Les pluges intenses dels darrers dies han provocat que un passadís del cementeri de Muro s'hagi esfondrat aquí al Baix. L'esbaldrac no ha afectat cap tomba, però ha deixat un forat de prop de 2 metres de profunditat. L'Ajuntament ja havia previst una partida pressupostària per a fer-hi reformes, perquè algunes zones del recinte tenen humitat, si falta de manteniment, i també hi havia perill que passessin per ull. De moment, la zona afectada està tancat amb una reixa per evitar més incidents fins que no comencin les obres.